Bona tarda, buenas tardes. Bona tarda, Sílvia. Hola, bona tarda. Ai, sempre me sona heavy, jo, buenas tardes. Per això ho dic també en castellà, eh? Com esteu? Pues molt bé, encantats d'estar aquí. Pots treure't o no sé si vols? No, estic bé així, sí. Perfecte. Molt bé, teníem ganes ja de vindre aquí, després de fer unes quantes entrevistes amb tu per telèfon. Home, és que a més és veritat. Que teniu l'experiència, jo crec que tots heu passat per telèfon per aquí per Tarragona Ràdio, però tots, eh? Sí, crec que tots el grup ja al final vam caure ja. Digues alguna cosa, vinga. Bueno, bona tarda, Sílvia. Home, és que tu, Pablo, que no deixi anar el Pablo. Aquí està tímid, però a l'escenari ja es creix. Què te passa, Pablo? No, estava deixant parlar així primer. No, doncs dir-te que és un plaer tornar aquí a seure a l'estudi de Tarragona Ràdio. Després de tant de temps. A més, quan vaig veure que teníeu actuació, que més fa ja com a 2 o 3 setmanes que aneu diguem que animant a través de la xarxa a que la gent s'apunti al que passarà aquest cap de setmana dins de la sala al Cau. A més, la sala al Cau, que és una miqueta com el Guadiana, jo penso, de les sales de Tarragona, que ara fa concerts, ara no fa concerts, i me té molt despistada, des d'aquí estiro-li de les orelles, perquè faci una programació més estable, que jo vull parlar de la sala al Cau aquí a la ràdio. Sí, clar, falta una mica de concerts en directe, una mica de rock and roll per la part alta de Tarragona, i bueno, venim aquí al Ready to Rock a donar-ho tot. Ai, reivindicar-ho. Per cert, musicalment, parlant com esteu, estàvem sentint això, però això que està sonant ja fa o té el caliu de gairebé 2 anys. Sí, correcte. Doncs és veritat que això té el seu temps ja. Li hem donat voltes a treure alguna cosa nova, però bueno, aquests darrers mesos hem estat centrats en renovar el repertori, preparar aquesta temporada que bueno, es preveu força, força completa, la veritat. I no, res, quan arribi el moment doncs, hi haurà material nou, però ara bueno, estem centrats en el directe i ja no faria un nou repertori. Creiem que enganxarà molt a la gent, la veritat. No me'n recordo amb qui vaig parlar, l'últim que vaig parlar, amb qui va ser? Crec que amb mi. Sí, no? Sí, diria que sí. Me vas deixar caure potser que hi havia noves cançons i que potser fins i tot repetiríeu alguna de les gravacions, perquè la sala Stone és una miqueta fetitxe vostra. Sí. El que passa, clar, ara Fernando no està per la labor tampoc. Sí, llavors, bueno, quan vam parlar, havíem renovat el repertori, però clar, ara fa tant de temps que hem tornat a renovar Dani, el repertori. Dani, és renovar-se o morir. No venís a la ràdio, no m'expliquis les coses. I clar, no t'ho podem desvelar tot, perquè si t'ho desvelem, clar, no vindrà la gent. Però avui sí, eh? Avui sí una miqueta. Bueno, una miqueta. Alguna coseta, però una petita demo. Una demo. Mira, per aquí la veu de la consciència sí que podem. No, sí que podem dir que hem renovat el tipus de concert o l'espectacle, o sigui, l'hem renovat. A part de, no et direm temes concrets, però hem canviat el tipus de... El concepte del concert. Abans doncs, eren molts temes sueltos i ara pràcticament és un concert conceptual, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, ara fem molts mixos, o sigui, hem canviat de que la gent no pugui... O sigui, si no t'agrada una cançó, no et preocupis perquè en 30 segons tindràs una altra. I llavors, al final, acabem el concert, igual hem tocat 60 temes. Però sí. Això és un mal de cap per vosaltres? Bueno, no. ho ha sigut. Per preparar-ho ha sigut, però... Per això no hem tret res nou. Ara, però la veritat, vull dir, com han sigut molts mesos de... No, d'incertidumbre... Sí, sí, d'incertesa vale? total, que, part, sí, sí. D'això d'incertesa... No. Que podíem fer concert, després ho tancaven tot, llavors hem tingut molt de temps per preparar cosetes i dir, mira, tenim moltes cançons... I volem buscar una fórmula per poder fer-les totes, conjuntes, amb un concert. I llavors hem fet això. No tindràs temps, si vens al concert i surts, per exemple, a fer un piti o al lavabo... A fer un potser, piti, no? A fer un potser, piti i surts... Potser t'ha perds 2 o 3 cançons home, que t'agraden. És el que arribes... Que ha tocat? Ja ha tocat, pam! I dius, no pot ser, home, això no... Això sap el que passa, no? Que després dels bisos, alguna us demanarà una altra vegada la torneu a tocar... Pues, cap problema. Ho fem una altra vegada. I cercàvem també doncs, una miqueta l'essència que crec que hem tingut des del principi, que són repertoris que han arribat a molta gent. No? És a dir, dintre del rock, no? Sempre dintre del gènere rock, però tocant molts pals. I llavors amb això encara buscàvem doncs, aprofundir més en aquest aspecte. No? Que tothom li agradi més un tipus de rock o un altre, pugui sortir del concert i dir, ostres, és que no? Sí. Ho he pogut donar tot amb gairebé tots els temes, no? Han tocat tots els pals i enganxar també totes les edats, perquè al final toquem un repertori que pot agradar tant a gent de 30 com de 20
com de 60. L'altre ja estàvem en un concert i vam començar amb un repertori doncs, una mica més dels 90, 2000 i tal, i de sobte metem, fiquem el medley de la Creedence, que sí que és un... Home, que no és una sorpresa perquè fa que el toquem bestial, 30 anys. Aquest és al principi, sí. I de sobte, és bestia, és la taula dels pares i els avis dels nubis s'aixequen i ja no van parar. Ja no van parar. Ahir sí, ens vam enganxar. I aquest també és l'objectiu. Som un grup per tots els públics. Home, no us deus reggaetoneros. No, jo diria, jo diria rock and roll per tots els públics. Sí. Vale, deixem-ho així, no? No, però jo crec que ara, a més, jo crec que hi ha molts gustos que estan canviant. I moltes de les coses que em diuen els grups, sobretot, és que, clar, la gent va molt ràpida a l'hora d'escoltar. Jo crec que potser aquesta idea vostra, no? De que la gent s'enganxa i si no s'enganxa en aquesta cançó, s'enganxarà a la següent i si no a l'altra. O sigui, sempre hi haurà una cançó que t'hagi tocat la fibra, que t'hagi tocat el cor i que formi part de la teva banda sonora i que et farà en un moment donat dir, saltar, ballar, que és el que d'alguna manera ja podem fer, ja. Doncs sí, l'altre objectiu dintre d'això era buscar doncs, un dinamisme que al final fes que la gent no tingués temps pràcticament ni de parar-se a pensar, no? De dir, ostres, ara està aquesta cançó, aprofito per anar a la bar... No, o sigui, que com... No diguis això, que no tornarem a sales llavors. No, però és veritat. Tots a la barra. I des de la barra pots ballar, eh? Des de la barra pots ballar. I en relació al que dius de tornar a veure la gent de peu, això és, bueno... Qui va ser el primer concert després de... Allò que dius, el primer concert... Perquè vosaltres no heu parat. A través de les xarxes he vist que més o menys gairebé cada setmana un concert ha caigut. Bueno, ara arranquem, per així dir-ho d'una manera més seguida. Ah, val, però sí que, en el sentit de si no m'equivoco, a la sala vam estar abans del Nadal, justament abans de que tornessin a tancar, vam estar al Submarino, que aquell concert ja era amb la gent de peu. Però encara portava... I amb mascareta, clar. I allò... Va ser com un primer tastet, no?, del que podia venir després. Però ja sense cap mena de restriccions d'aquest tipus, vale. Crec que va ser aquest cap de setmana, no? Sí. Aquest dissabte, que vam estar al Mas Roig, vam estar tocant al Casal del Poble, i una, bueno... Al·lucinant. Pell de gallina. Sí, sí. No, crec que no podria explicar el que és tornar a sentir això, no? Veure la gent saltant, cridant, abraçant-se... Bueno. Som conscients, a mi me passa igual, que el que hem passat hem passat d'una normalitat que teníem que no la valoràvem potser, a cada cop de cop i volta dius, ostres, és que ara ja tornem, el que acaba de dir Pablo, no? Que ara ja tornem una altra vegada, aquella certa... Sí, tornem una mica al 2019, quan van començar, bueno, quan van tornar a fer concerts, quan se va relaxar una mica la cosa, però clar, la gent t'havia de veure assentada... Ens vam adaptar als concerts de llavors, però no bueno, vulguis o no, era una mica avorrit, sí, tant per naltros com per la gent. I bueno, a poc hem anat millorant aquest aspecte. Home, i a més jo m'imagino que us fixàveu també amb els ulls, la manera de moure els braços, no? I la gent movia els braços només. Jo recordo en aquests temps, no?, converses amb ells tres, de dir, ostres, jo... Això em costarà molt, o sigui, no podré acostumar-me a això. No m'ho puc pair, això. Puc fer-ho, mira, fent l'esforç de pensar que és temporal, que arribarà un dia en el que serà una altra forma, però jo, allò al final, no? Que en el format que fem i el que toquem, no? Veure la gent asseguda, que moltes vegades veies la gent amb ganes d'arrencar la cadira i posar-se a ballar, no? Força dur. Llavors, aquestes últimes setmanes parlava amb el Fran i deia, dic, quantes vegades en aquests últims dos anys hem tingut la conversa de dir quan arribaria el dia que tornaríem a veure això, no? I doncs per fi sembla que ja arribant, estem. Així que ja està, qui vingui dissabte al cau ha de ser amb ganes i amb la intenció de donar-ho tot. A més, el subtítol del concert m'agrada molt, que és d'on estaves entonces. Sí, o sigui que jugueu una miqueta precisament amb aquella memòria, no?, històrica, musical, que vosaltres interpreteu a sobre l'escenari. Sí, és el nom de la gira i al final busquem això, no? Que quan estiguis al nostre concert toquem aquella cançó i diguis, oi, hòstia, amb aquella cançó vaig... Todo de burbujitas vaig mentales. Tenir el meu primer petó, no sé. Cuidado con eso, eh? Sí, sí, bueno, a veure, aquí és complicat. Yo me acuerdo, marido mío... Ah, no, te lo puedo explicar. Hòstia. És molt fàcil. Comiendo familias. El títol de la gira, donde estabas entonces, la resposta és pues, el concierto de Ready to Rock. Ara vas
També busquem crear això. Nous moments. Clar que sí. I després del cau tenim més cosetes per poder anunciar. Ens esperem. Sí, bueno, de fet si entren a la pàgina web, faig una mica de publicitat. Endavant. ReadyToRockTGN.com. Sí. Constantment anem actualitzant la llista de concerts. Tenim molts esdeveniments privats, que són bodes, aniversaris i això, però també aquest any toquem algunes festes majors que s'han confirmat, no sé si podem dir alguna. Sí, bueno, no, però és bo, sé que toquem, bueno, hi ha un concert a Cambrils, per exemple. Fem així en general. Bueno, la província així. No pateixi. Sí, bueno, si van entrant a les nostres xarxes socials, que és @ReadyToRockTGN també, i a la web podran anar veient els concerts que anem fent i sobretot, bueno, el que venen són bastantes festes majors i... Que va. Gravareu algun vídeo d'aquests guais que ara mateix estan aquí? Ho estem programant i crec que sí, perquè hi ha canvis físics evidents des de el vídeo aquest ara. No, sí, però ara estem més guapos encara. Crec que estem com a... Llavors... Han passat estem com el vi. Estem formol. No us queixeu que esteu formol. A més, no sé si també continua el blanc i el negre sent el vostre distintiu, sí. No? Sí, perquè ells sempre surten molt elegants a sobre l'escenari. Aquí... Una vegada quan acabin ja és una altra cosa. Suats. Però no... Suadíssims. El Pablo riu. Sí, això és, anava a dir, això és la millor indicació de que ha estat un bon concert, no? Si sortim ben suats. Sí, bueno, una miqueta és com el tret distintiu, no?, de la imatge de Ready to Rock, i això ho mantindrem. Sí, el contrast blanc i negre i aquesta formalitat aparent, que només és aparent. Només hem tocat un cop diferents colors, que va ser fa un mes... Vam fer una excepció al Carnaval, i ens vam disfressar de músics. Sí. Bueno, però això va ser Carnaval, això ja és una altra cosa. I ja encara rai que us vau parar i només era de músics. Sí, sí. Que sí. Podia haver estat qualsevol altra cosa, o sigui que... Sí, el segell distintiu amb el que anem, de blanc i negre, encara es queda, tot i que de vegades ens han demanat alguna beguda, perquè ens han confós amb cambrers. Sí. Però... Això ho podíeu escriure a algun lloc, sí, sí, sí. Les anècdotes... A les cròniques. Sí, de fet... Mira, aprofita, també, aprofita. També faig publicitat digues. Perquè el nostre company Blas, que el saludem Blas, des d'aquí, que campana, és el baixista... Long, home... Després de cada concert fem una crònica, fem una petita, bueno, un petit redactat de com ha anat cada concert, i es poden llegir des de la web, de la secció de blog. Fem una cosa. Pablo, posa una mica més cap allà. Només un amic. Ai, que ja s'ha acabat. És que acabava, sortia en aquell moment lo de la contractació i tot això, que sempre va bé, no? No? Què us sembla? No? Sí, està bé. Bueno, però si posen i busquen Ready to Rock, tampoc passa res. Allà tenim totes les formes de contacte possibles. I a més que poden disfrutar-vos, poden estar amb vosaltres i, bueno, i el que necessiteu a través de les xarxes. I si no ho trobeu, trucareu-nos aquí a Tarragona Ràdio, que us farem arribar, us farem arribar. I tant. Doncs, família, gràcies. El Blas el posem a la llista negra fins a la propera. Blas, que no sepas. El pobre està treballant. Si no... Sí. Algú ha de mantenir si el país. Ha sigut un motiu. Crec que l'està escoltant, S'ha dit que l'està escoltant. Blas, llama-nos, corre! Sí. Que s'acaba l'entrevista, corre! Sobre el concert d'aquest dissabte, hem de dir que queden poques entrades. S'estan venent a última hora, bastantes, no? Sí. O sigui, encara hi ha... Queda, diria, que un 20% poquet. I si segueix aquest ritme, demà ja no queda res. Doncs espavileu, perquè si no ja no arribem, No arribem. Doncs Ready to Rock, gràcies als tres per venir. Blas, de veritat, la propera vegada ja t'espero, Amb la porta oberta, no pateixis. I fins la propera. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Sílvia. Adéu.